honorable consellera, directora general adjunta de la Fundació de la Caixa, Elisa Durán, president del Cercle d'Economia, i benvinguda en nom de la Fundació Cercle d'Economia a tots vostès. Per nosaltres és un motiu de satisfacció poder presidir aquest acte del Premi d'Ensenyament amb el seu 10è aniversari, fa ja 10 anys. Fa ara 10 anys que, per iniciativa del nostre president Vicent Soller i la inspiració d'un membre també de la nostra Fundació, Josep Lluís Soller, es va instituir aquest acte per premiar els projectes de les escoles i instituts que fomenten el canvi, la iniciativa, la innovació, la millora en la qualitat i la cerca del talent en l'educació. En aquesta 10a edició dels Premis, renovem la confiança que va depositar en nosaltres la Fundació Bancària La Caixa com a soci patrocinador. Des de les meves paraules inicials, vull agrair aquest suport i mostra de confiança de l'obra social La Caixa envers el nostre premi. I aquí jo agraeixo molt a la Fundació La Caixa, representada aquí per la seva directora Elisa Durán. La nostra aliança amb l'obra social La Caixa és molt ferma. Tenim la convicció que la millora de l'educació és un repte de tota la societat i molt especialment dels sectors econòmics i socials. Per això la Fundació del Cercle d'Economia recolza l'educació, li dona suport, li fa costat. Durant aquests anys han recollit el premi als directors i directores que al nostre parer impulsaven els millors projectes educatius, el que es comportava més valor afegit, els centres que han aconseguit millorar l'aprenentatge dels seus alumnes, que han aconseguit de si mateixos, com a docents i dels seus alumnes, un esforç i un resultat per sobre del que moltes vegades esperaven. La millora, el valor afegit, sempre té uns protagonistes, que són els docents. Les coses no es fan mai soles, sempre hi ha persones que les tiren endavant. I aquests són els docents, mestres, professors, directors, que li donen, impulsen, s'esforcen, que no es resignen, no es rendeixen, que volen el bo i el millor pels seus alumnes, que treballen tots plegats, que hi posen ganes, empenta, que s'il·lusionen, que contagien els seus somnis a les famílies perquè també s'involucrin. I així tots junts puguin transformar les escoles i instituts perquè tots els alumnes, tots aprenguin. Jo tinc aquí subratllat tots, no alguns solament o els que són més bons, no, tots. Si ens fixem en la pantalla, s'estan projectant els centres que han estat finalistes i guanyadors durant aquests anys, 10 anys. Hi ha un gran ventall. Hi ha centres d'infantil, primària, secundària, batxillerat, formació professional, educació especial, públics, concertats. N'hem visualitzat molts i, sense dubte, encara falten molts més, perquè Catalunya està en plena efervescència educativa, ple d'escoles, ple d'instituts que canvien, que es visiten, que aprenen uns dels altres. Les escoles catalanes s'estan transformant. Busquen indicadors fiables que els informin constantment de la millora dels seus alumnes, els proporcionen noves eines per aprendre, aprofiten els nous descobriments i utilitzen les noves tecnologies. Modifiquen espais, horaris, grups i matèries. Trenquen amb aquestes quatre unitats. Espais, horaris, grups, matèries. Posen dos o tres mestres a l'aula i fins i tot busquen familiars i voluntaris perquè ajudin a motivar els alumnes perquè no els passin les ganes ni el gust d'aprendre. Els fan llegir, escriure, calcular, interpretar, pensar, reflexionar, treballar en grup i en equip. Estan donant tot el que tenen de per si, de si, per fer uns alumnes forts, col·laboradors, amb esperit crític, perquè puguin afrontar els reptes de futur, de la vida, perquè esdevinguin bons professionals, bones persones, bons ciutadans que trobin sentit a la vida. Volem que tots els nostres fills i nets aprenguin, que tots els joves, que els nens, tots aprenguin. I quan diem tots, volem dir tothom, sigui d'on sigui, vingui del nord, del sud, de l'est o de l'oest. Estem absolutament convençuts que només amb l'educació podem ajudar a fer créixer els nostres infants, a formar-los per fer-los ciutadans lliures i cults, responsables i compromesos. Tenim la certesa que només sabent poden ser lliures per triar la vida. Evidentment, aquest desig és alhora un gran repte. Perquè tots puguin estudiar i aprendre, els hem de dotar de centres amb les millors condicions possibles, de mestres, de professors, de directors, de recursos de tota mena. I amb això que acabo de dir, m'agradaria que tornéssim a pensar en la llista de guardonats. Hi ha centres que estan al nucli del sistema, però hi ha altres que estan a la perifèria. Hi ha centres que estan just al límit i són els que necessiten tot el nostre suport. Els millors recursos materials i econòmics,
tenen que anar cap a aquests centres, els millors mestres que hi siguin destinats allà. Hem de saber de cert que estem fent tot el possible perquè cap infant, cap adolescent es quedi enrere. I això també ens val pels estereotips educatius. Ens preocupa molt llegir informes que ens assenyalen que les noies perden l'interès per la ciència, la tecnologia o les enginyeries. O fins i tot, com hi ha certs col·lectius que propicien que hi hagi noies que abandonin els estudis molt prematurament. No podem consentir-ho, això, de cap de les maneres, ni una cosa de l'altra. Les necessitem a totes elles perquè ens cal tot el capital humà, tot el talent de Catalunya. Consellera, com cada any, aprofitem aquest acte per reconèixer les millores que des del Departament esteu impulsant i també els desitjos per aconseguir una major implicació del Departament en temes que són importants, creiem nosaltres que són importants, però que encara potser no estan a l'agenda de prioritats. En quant a les millores, crec que és de justícia reconèixer que de forma gradual, durant aquests darrers 10 anys, el Departament ha canviat la perspectiva respecte a l'innovació educativa. Fa anys, la innovació es veia encara com un procés planificat des dels serveis centrals, vinculat a l'ordenació acadèmica dels estudis i a l'organització de plantilles docents i centres. Encara hi ha una certa inèrcia d'un passat de planificació centralitzada, però algunes de les noves iniciatives del Departament mostren que la nova perspectiva d'ara és coincident amb el que ens va animar nosaltres precisament a crear aquest Premi d'Ensenyament. La innovació educativa és un procés que només pot produir-se de baix a dalt del sistema educatiu. Els mestres, professors, alumnes, directors són els catalitzadors del canvi. Per això us animem a perseverar i ampliar de forma significativa les reformes, l'organització de les plantilles, la selecció i formació d'equips docents i la direcció dels centres per facilitar aquests processos de millora educativa. En una paraula, reforçar l'autonomia dels centres. Aquest any, conscient, volem expressar-vos també un desig de canvi. Us demanem que des del Departament es treballi profundament per elaborar indicadors, evidències que detectin ràpidament els centres que no acaben d'assolir els seus objectius, alumnes que no aprenen tal com caldria, professionals que necessiten suport perquè el sistema educatiu hi pugui actuar ràpidament i amb serenitat. El canvi des de la base del sistema no sempre té èxit i cal aprendre dels fracassos i actuar per no deixar ningú enrere. Hem d'aprendre dels centres que tenen un alt valor afegit, dels centres que són eficients i actuen amb eficàcia, perquè siguin, esdevinguin, els referents de les escoles nostres i dels instituts. Cal que donem un vot de confiança als professionals, aprofundint en l'autonomia, en la formació d'entrada i també en la formació permanent dels docents, en la selecció dels més adients per atendre les necessitats, la diversitat, les mancances, el talent dels nostres alumnes. No ens ha de fer recança d'avaluar mestres i professors per conèixer què fan i què assoleixen. Ajudem-los a fer-ho millor encara. Facilitem que s'intercanvien experiències, que s'observin en les seves pràctiques docents, que col·laborin, que tinguin temps per aprendre, per reflexionar. Estiguem al costat dels directors, escolteu-los. Ells són els responsables dels centres, per tant, donem-los suport per fer canvis radicals si cal. O sigui, finalment, estem també molt satisfets dels projectes que es presenten al Premi aquest any. Aquest any s'han presentat 41, la feina que hem tingut per seleccionar-los. N'hi havia tants, tant d'excel·lents, que les votacions prèvies del jurat per poder triar sí, traien fum, i va costar molt que sortissi la fumata blanca. I ara us ensenyem. Són centres que trenquen molles, que innoven, que desfan barreres. Són 4 escoles i un institut que fan societat, que contribueixen al nostre progrés i al nostre benestar, que fonamenten i construeixen el país. Tots ells ens indiquen el camí a seguir en la millora i en l'educació. I ser al seu costat és el nostre compromís. I jo acabaré fent un elogi del jurat. La tasca que ha fet el jurat és extraordinària, excepcional. Com s'han dedicat a analitzar, a estudiar cadascú de les candidatures. Han visitat els centres. De veritat, aquest jurat realment està col·laborant moltíssim, moltíssim al desenvolupament del sistema educatiu a Catalunya. Vull agrair també moltíssim a la nostra directora general de la Fundació, Marta Angerri, que m'ha ajudat a mi personalment a posar ordre i síntesi amb totes aquestes experiències i reflexions que s'han traduït amb aquest discurs i amb aquestes paraules. Vull agrair-lo aquí públicament, Marta. I després agrair també a l'Escola Superior de Música de Catalunya, que ens ha portat aquí a un pianista, Adrià Bravo, que interpretarà també unes peces.
I res més. Altra vegada, benvinguts a tots, molt agraïts, perquè realment tenim una gran fidelitat a aquest premi. Realment, el futur d'aquest premi depèn també de l'entusiasme de tots vosaltres. Gràcies a tothom. Gràcies, president, consellera, president del Cercle d'Economia, alcaldessa, rector, membres del jurat, directors de centre, professors, amics i amigues. És realment un plaer que avui ens acompanyeu amb un acte tan important en el món de l'ensenyament com és el reconeixement. I un acte en el que ens reconeixem i en el que felicitem, doncs, per diversos motius. En primer lloc, m'agradaria felicitar a la Fundació Cercle d'Economia per aquest aniversari. Quan fa 10 anys la Fundació Cercle d'Economia va decidir treballar de forma específica en l'àmbit de l'educació, va donar realment un pas molt important al comprometre's amb un dels problemes del nostre segle, l'educació. Una de les palanques de transformació social més potents, i va iniciar llavors una profunda reflexió entorn als reptes que planteja el sistema educatiu del segle XXI. I ho ha fet no des de la teoria, sinó des de la realitat, buscant les escoles que han estat iniciant un procés de transformació metodològica i organitzativa i docents que liderin pràctiques avançades concretes. Escoles i docents que posen l'alumne en el centre de l'aprenentatge, que inclouen les emocions com a part integral d'aquest aprenentatge, amb una educació inclusiva, treballant per competències i ajudant a construir connexions horitzontals. Avui, 10 anys després, les corrents pedagògiques emergents pressionen per passar de models educatius purament transmissius a models de desenvolupament competencial. Una evolució que treballa per una educació centrada en l'alumne i en la necessitat de formar el professorat per tal que estigui capacitat per fer front als reptes que la nova era del coneixement ens reclama. Durant aquests 10 anys s'han escollit una 50ena d'escoles que han donat visibilitat a aquest procés de reflexió i de treball entorn a l'educació. Centres que han estat líders en educació, en innovació, i que han ajudat a identificar les palanques de canvi necessàries en aquest model de transformació. És necessari identificar, promoure, fomentar la realització d'intervencions pedagògiques innovadores, difondre les intervencions docents efectives, avaluar aquestes intervencions per tal de transferir-les i fer-les escalables com a bones pràctiques educatives. Cal basar, i ho ha dit també el president, cal basar la innovació educativa en l'evidència, i per això cal avaluar rigorosament els programes que estan en marxa. La Fundació La Caixa s'uneix a la Fundació Cercle d'Economia en aquest Premi d'Ensenyament perquè, fidels a la nostra missió i als nostres valors, volem ser un agent de canvi. Un agent de canvi que promogui intervencions que siguin capaces de tenir un impacte substancial sobre el desenvolupament de les competències de l'alumnat a través de projectes educatius de qualitat, de la capacitat o capacitant el docent i amb una oferta de recursos tant presencials com digitals. És imprescindible, per tant, centrar l'activitat en el marc de les competències, influir en l'avaluació rigorosa com a procés de recollida d'evidències i de millora educativa continuada i transferir coneixement de forma rigorosa, de forma escalable, a la resta de comunitat educativa. Avui, tots els que assistim en aquest acte, volem reconèixer el treball i l'esforç per promoure la innovació en els centres educatius i per transformar l'educació. Els països que tenen sistemes educatius capaços de proporcionar a les persones més i millors coneixements i habilitats tendeixen a gaudir de major prosperitat econòmica. I d'altra banda, mitjançant la igualtat d'oportunitats educatives en la infància, un país aconsegueix, si la seva educació és de qualitat, incrementar la mobilitat social. Delors va concretar 4 pilars a l'educació: aprendre a conèixer, aprendre a fer, aprendre a viure junts i aprendre a ser. I el coneixement sabem que no s'adquireix per simple transmissió, sinó que cal explorar-lo, investigar-lo i experimentar-lo. Això ho saben molt bé els centres que avui reben aquest Premi d'Ensenyament, els que felicitem i encoratgem a seguir aquest camí que ja van començar fa uns anys.
Avui, la suma d'esforços amb la mateixa direcció entre institucions privades, el Departament d'Ensenyament, els centres, els docents i tots els actors i agents compromesos en l'educació és una realitat ja i ens fa mirar amb molt d'optimisme aquest gran repte que suposa l'educació dels nostres joves pensant en un futur ple d'oportunitats. Des d'Educaixa, des de la Fundació La Caixa, ens sumem amb aquesta voluntat i amb aquest premi Ensenyament com a testimoni d'aquesta vocació que tenim des de fa més de 100 anys. Per tant, moltes felicitats a tots, a la Fundació Cercle d'Economia, a tots els centres premiats, a tots els que han participat, als jurats i sobretot a totes les persones també que avui ens acompanyeu pel vostre compromís amb l'educació. I el nostre agraïment també al Departament d'Ensenyament i a la seva consellera perquè amb la seva presència avui aquí recolza, dona suport i encoratja a tots a seguir per aquest camí. Moltíssimes gràcies.
Ara farà la glossa dels finalistes Joan Ramon Borrell, però abans volia dir una cosa, és que jo agraeixo molt també la presència de l'alcaldessa d'Hospitalet aquí, molt, abans no ho he dit, però realment estem encantats que estigui aquí, a veure si hi ha sort. Ja m'ho ha dit ella abans. Doncs benvolguda consellera, benvolgut president, benvolguda directora general, benvolguda alcaldessa, rector, autoritats, president del cercle, amics i amigues, tots. Ens correspon a Joan Estruc, que m'acompanya aquí, i a mi mateix, Joan Ramon Borrell, presentar-vos i expressar-vos els motius pels quals el jurat ha escollit cada un dels premiats. Aquest jurat, que deixeu-me uns moments que digui els noms de les persones que el formen. Són Salvador Alemany, Sara Blasi, Juan José Brugera, Adriana Casademont, Gregori Cascante, Anton Costas, Carlos Cuatrecasas, Pepa Domingo, Elisa Duran, Joan Estruc, Josep Gallifa, Marta Lacambra, Carles Mata, Joan Molins, Jordi Oliveras, Josep Lluís Uller, Joaquim Prats i un servidor, Joan Ramon Borrell. Com deia el president, abans, un any més, a qualitat i diversitat de tots els candidats que s'han presentat ha fet molt difícil la tasca del jurat i això és un signe de vitalitat del conjunt de la xarxa educativa de Catalunya. Dels 41 projectes presentats, el jurat va fer una primera preselecció de 10, que eren molt bons, i com deia el president, amb gran dificultat, finalment va atorgar a 5 la condició de finalistes que avui reconeixem. I d'aquests 5 ha distingit un amb el primer premi i l'altre amb el segon premi. A continuació presentaré cada un dels 5 projectes finalistes i els motius per distingir-los i Joan Estruc, en condició de secretari del jurat, comunicarà per cadascun dels projectes finalistes la decisió sobre quins reben el doble de finalista, 50 entrades de CosmoCaixa i CaixaForum, quin obté el segon premi dotat amb 8.000 euros i quin obté el primer premi dotat amb 15.000 euros i farem lliurament dels premis. Per tant, començo amb el primer finalista. El projecte millora de la cohesió social a l'entorn escolar de l'escola La Maquinista. L'Escola Pública La Maquinista del barri de Bon Pastor de Barcelona és una nova escola iniciada l'any 2008, jove, amb alumnes de P3 i que encara està instal·lada en mòduls provisionals que a hores d'ara ja té 474 alumnes. El seu projecte educatiu basat en la innovació té dos objectius essencials. Primer, millorar la cohesió social per afavorir la convivència de famílies de molt diferent nivell socioeconòmic i amb gran diversitat cultural. I l'altre, combatre l'absentisme escolar d'una part del seu alumnat. Per aquesta raó, l'escola s'ha organitzat com una comunitat d'aprenentatge, a fi de potenciar la implicació i la inclusió social de totes les famílies en les activitats del centre. Ha impulsat el projecte Més Educació amb diversos centres educatius i entitats culturals i de lleure de l'entorn per avançar en la cooperació entre comunitats diverses, millorant el progrés social i la convivència de la població. Partint del concepte d'intel·ligències múltiples, agrupen els alumnes per cicles, tant als espais d'aprenentatge com en les propostes de treball, per tal que l'alumnat esdevingui protagonista i avaluï el seu propi procés d'aprenentatge. Els alumnes han de saber què fan i per què ho fan. A més, l'escola du a terme projectes de treball cooperatiu, com el de creació d'empresa o el projecte ART, d'intercanvi artístic, cultural i lingüístic amb escoles de Chicago, tot incorporant la llengua anglesa als continguts curriculars d'altres àrees. Ara veurem un vídeo. Bé. Això és el barri del Bon Pastor, però no és el nucli antic del Bon Pastor. Aquí doncs, es van fer tota una sèrie de pisos nous i aleshores doncs, hi ha famílies joves que van venir a viure aquí, no? de diferents llocs de Barcelona, del barri o del districte. I aleshores això fa que nosaltres acollim una població molt heterogènia
i que fa molt possible tot el treball de cohesió social i inclusió. Mira, aquesta escola va començar l'any 2008, amb dos grups de P3. Ara es parla molt d'innovació. Nosaltres no ens ho havíem plantejat mai des d'aquesta, com a paraula, no? Sí que teníem molt clar que havíem de respondre a unes necessitats del moment actual i del futur, però, com t'ho diré, per responsabilitat professional. No, sobretot perquè veiem què és el que necessita la societat d'avui i què necessita la societat del demà. També quin, no només perquè els nens trobin feina i siguin feliços, sinó perquè també construeixin un món una mica millor, no? Que la Maquinista és una escola amb cap tothom, és molt oberta, que intenta integrar doncs, les famílies, els mestres, l'alumnat, no només intentant que participin a partir de les idees. Treballem com una comunitat d'aprenentatge, de tal manera que ens proposem projectes on es vinculen mestres i famílies i els tirem endavant. Per mi és un dels trets més importants, no? Identitat del projecte. Després està també la part de la mirada cap a l'infant. Confiem molt en les possibilitats que té d'aprendre qualsevol alumne en el centre i respectant el seu ritme, la seva, el seu estil d'aprenentatge, la seva manera d'aprendre i fer-lo partícip també d'aquest aprenentatge, no? No només dient-li des de la vessant del mestre, de l'educador, que és el que ha d'aprendre, sinó que ell sigui, bueno, el que sigui conscient. El que ens van plantejar era tenir com a referent els pilars de l'informe de l'OMS. Per tant, un altre element també molt important són les intel·ligències múltiples que descriu Gardner. I complementant això, tot l'aspecte del lideratge per l'aprenentatge, aquella part de que cada nen es conegui les seves potencialitats i les seves capacitats. I amb aquests elements van dissenyar el que serien les propostes pedagògiques o les pràctiques pedagògiques del centre. Jo, a més d'això, afegiria la pedagogia sistèmica, tot el treball que hi ha darrere de cada nen, no? Que cada nen té una família, que té un sistema familiar pel pertany, els mestres també, i tots aquests sistemes com conviuen a l'escola, no? Molt bé. Perquè el projecte de l'escola La Maquinista és un projecte sòlid que creix amb transparència i voluntat d'integració i cohesió social, el jurat li ha atorgat el diploma de finalista del Premi Ensenyament Cercle d'Economia 2017. Recull el diploma la directora, senyora Anna Comas. Continuem. Finalista, projecte Pentagrama de l'Escola Magraners. L'Escola Pública d'Alta Complexitat Magraners, ubicada al barri de Magraners de Lleida, és a les instal·lacions actuals des del 1981. Des de fa 3 anys, l'equip directiu i els mestres duen a terme la transformació del projecte educatiu amb la finalitat d'allunyar els seus 140 alumnes de l'absentisme escolar. El projecte Pentagrama aprofita l'interès que tenen els alumnes i les seves famílies per la música i el ball per implementar un projecte global de transformació pedagògica. L'ensenyament de la música esdevé l'eix transversal que globalitza l'aprenentatge escolar a totes les àrees. A través de 4 projectes bimestrals, tambor, folklore, cànon i vent, s'aprenen els continguts de les àrees de llengua i matemàtiques. D'aquesta manera, els alumnes adquireixen el coneixement a través de la realització d'accions per assolir les habilitats bàsiques. Aprenen a llegir textos i grafia musical, interpreten partitures senzilles i relacionen el llenguatge oral i l'escrit. Canten i s'escolten. Ballen les danses d'altres cultures.
aprenen a expressar les seves emocions i junts, en la coral, adquireixen habilitats per mantenir i millorar la convivència i per prevenir els conflictes. Treballen en grups cooperatius amb dos mestres a l'aula, no utilitzen llibres sinó els materials didàctics que confeccionen els mestres i també els de caràcter informàtic o musical. Per aquest projecte global de transformació pedagògica basat en el ritme i en l'aprenentatge d'instruments que està fent que l'educació sigui de nou un factor de promoció social, el jurat li ha atorgat el diploma de finalista del Premi Ensenyament Cercle d'Economia 2017. Recull el diploma la directora, senyora Elena Aznar. Projecte L'escola com un tot, escola sense parets de l'escola Torre Roja. L'escola pública Torre Roja de Sant Pere de Vilamajor va ser creada el 1976 com una petita escola unitària
que ha anat creixent fins a tenir en l'actualitat 452 alumnes. Fa més de 20 anys es va consensuar un nou projecte que va mantenir l'esperit de l'escola unitària, el treball conjunt de mestres i alumnes agrupats en diferents edats. Per això vam fer aules compartides per alumnes de P3 i P4. A partir de P5, totes les aules són grans, sense parets, de manera que poden treballar-hi 50-60 alumnes amb 3 mestres en un mateix espai. Durant les dues primeres hores, tota l'escola està immersa en el projecte Secció, d'agrupaments flexibles, per treballar-hi les àrees instrumentals. Hi estan implicats tots els mestres. Els alumnes s'hi agrupen per ritmes d'aprenentatge i treballen la lectura, l'escriptura, el càlcul i la resolució de problemes. Després fan agrupament totalment flexibles tant per als alumnes com per als mestres, per efectuar-hi treballs per projectes, per racons o per tallers. També s'agrupa tota l'escola de P3 fins a 6è a l'Assemblea General Setmanal per exposar-hi treballs i projectes de manera que es cultiven les capacitats comunicatives. Fan anglès i música a partir de P3. No hi ha cap espai, cap, a l'escola en blanc. El terra, els esglaons, les parets informen i ensenyen. Els passadissos de l'escola estan plens de reproduccions de quadres de pintors reconeguts. Tot l'edifici vibra per aprendre. Sota el lideratge continuat de la direcció, s'ha assolit una organització que facilita la implicació de tot el conjunt de mestres amb la finalitat de reforçar la motivació de l'alumnat i de desterrar-ne el fracàs escolar. Gaudim del que és l'art d'aprendre.
per aquest projecte que ha mantingut i desenvolupat les formes de treball de l'escola unitària per mitjà de projectes i espais compartits entre alumnes de diferents edats, el jurat li ha atorgat el diploma de finalista del Premi Ensenyament Cercle d'Economia 2017. Recull el diploma la directora senyora Maite Cors. Projecte Fem un pas endavant de l'Institut Montgròs. L'Institut Montgròs de Sant Pere de Ribes va ser creat fa 10 anys. El projecte educatiu d'aquest institut de 552 alumnes es basa en una innovadora manera d'ensenyar i d'aprendre. Els ensenyaments no s'ordenen en assignatures, cadascun amb el seu professor especialista, el seu espai i el seu temps específic, sinó que s'agrupen en tres grans àmbits: el lingüístic, el científico-tècnic i el social. Cada trimestre els alumnes treballen un projecte de cada àmbit, organitzats en grups de treball cooperatiu. L'ús de Moodle, en substitució del llibre de text, permet integrar-hi les noves tecnologies. Els professors deixen de ser només especialistes d'una matèria i assumeixen un paper d'orientadors de l'aprenentatge personalitzat de cadascun dels alumnes. Aquesta metodologia s'aplica amb més intensitat en els tres primers cursos de l'ESO. Va obrir les seves portes fa 10 anys amb un gran interès per treballar de manera interdisciplinar. Creiem que treballar les matèries de manera separada, català, castellà, matemàtiques, era una cosa doncs, que no s'apropava a la realitat dels alumnes, dels nens i de les noies. A l'Institut Montgròs el que fem és treballar en tasques globalitzades. Són tasques que el que fan és reunir diferents àmbits que estan bastant vinculats entre ells. Per exemple, en el meu cas és l'àmbit científic-tecnològic, on participaria les assignatures de matemàtiques, de ciències, de tecnologia i d'educació física. Intentem normalitzar la situació d'aquells alumnes que tenen discapacitat i que arriben al centre doncs, amb unes característiques molt específiques. El lloc adequat per molt d'aquests alumnes és estar en un entorn el més normalitzat possible. Els alumnes del Gerard fan classes als alumnes de l'ESO. Ens ajuden a fer deures, a estudiar, en fi. Després existeix també la figura de la tutoria d'entre iguals, que es tractaria d'aquells alumnes de batxillerat que fan la classe de forma individual a un alumne que té necessitat doncs, una millora, té més dificultats i per tant necessita la tutoria individualitzada. Hi ha una sèrie d'alumnes de batxillerat que van a l'Hospital dels Camins a ajudar i a fer companyia al gent gran. El fet d'haver d'entregar una tasca, de tenir uns plaços per fer-ho, de que la tasca englobi totes aquestes competències dites, més els coneixements propis de les matèries que van aplicades a la tasca, fan que cada un pugui trobar el seu raconet per brillar i que l'avaluació no es devingui de si saps un coneixement o no, sinó de si recull un seguit de competències o no. Perquè el projecte de l'Institut Montgròs i totes les innovacions que està duent a terme augmenten la motivació de l'alumnat, fomenten el treball interdisciplinari en equip i afavoreixen la millora dels aprenentatges dels alumnes, el jurat ha decidit atorgar-li el segon Premi Ensenyament de la Fundació Cercle d'Economia. Recull el premi la directora, senyora Susana Soler.
Projecte cap a una escola diversa de l'escola Joaquim Ruyra. L'escola pública Joaquim Ruyra, creada el 1974, és al barri de la Florida de l'Hospitalet de Llobregat. A partir del curs 2008-2009, l'equip directiu del centre elabora un projecte educatiu consensuat amb el cas claustre i amb les famílies que converteix gradualment i gairebé sense planificar-ho en el que ara es coneix com una comunitat d'aprenentatge. La coordinació entre mestres, familiars i voluntaris és l'element clau per garantir l'èxit acadèmic en un entorn inclusiu. A través de la participació de mares, pares i voluntaris en la vida diària dels centres du a terme la transformació pedagògica i organitzativa de l'escola. Es potencia la implicació de tota la comunitat educativa. S'enforteixen els vincles entre escola, família i barri i es cohesiona la vida social del barri. A dins de l'aula, les famílies esdevenen partícips de com aprenen els seus fills i de la pròpia importància de l'educació com a factor determinant en la promoció social. Utilitzant tota mena de recursos didàctics, des del llibre al text, sí, sí, el llibre a text també, els materials propis, la robòtica, la informàtica, sense treballar per projectes ni haver d'impartir classes magistrals, l'escola implementa tot un seguit d'actuacions que han aconseguit una millora significativa i constatada de l'aprenentatge de tot l'alumnat en llengua i matemàtiques. D'entre les actuacions cal destacar la creació de grups interactius de 4 a 6 alumnes que treballen 2 hores en intervals de 20 minuts amb la finalitat de resoldre 4 activitats de l'àmbit lingüístic o de càlcul. A l'aula, constantment hi ha la presència de 4 adults, 2 mestres i 2 familiars o voluntaris. Els mestres interactuen amb els alumnes, dissenyen les activitats, supervisen, ensenyen, orienten o resolen dificultats, alhora que els familiars i els voluntaris motiven el treball cooperatiu i la interacció entre iguals. El ritme de treball és alt i solidari, perquè uns ajuden els altres. Dialogant i respectant-se han de resoldre les activitats. Al final, els alumnes valoren tota la sessió, posen en comú el que han après, les seves dificultats i com han funcionat les interaccions. Cal també fer esment a la biblioteca tutoritzada. Cada dimarts, fora de l'horari lectiu, els voluntaris, alumnes de 6è, donen suport als de 3er i 4er en les seves tasques escolars per tal que les duguin a terme en un espai i lloc d'estudi adequats. Tot l'alumnat del centre és avaluat individualment de llengua i matemàtiques 2 cops a l'any. Els ítems d'avaluació són els mateixos de P3 fins a 6è, amb el benentès que el nivell d'adquisició és diferent. Les rúbriques contemplen el progrés cronològic de l'alumnat en els diferents paràmetres, alhora que prenen consciència del seu propi procés d'aprenentatge. La manera en què este cole, esta escuela, aborda la enseñanza a los niños me parece fantástica, porque denota un trabajo conjunto entre el profesorado y padres de familia que tienen como única meta que los niños no solamente vengan a estudiar, sino que se lo pasen bien, que se sientan felices y se sientan parte de un grupo, de otra familia más aparte de la que tienen en casa. Me encanta que la gente se implique, que el barrio esté presente, que las personas que sean familiares de los estudiantes, aunque no sean papá o mamá, también estén integrados en esto, porque nos ayuda a crecer a todos. Es la meva casa, perquè aquí m'agrada molt estar, perquè m'agrada estar amb els meus companys, amb els professors. M'agrada el vostre projecte, m'agrada la manera com li han donat una mica la volta a l'escola. I vaig pensar que el dia que tingués una mica de temps, quan anys i grans, doncs voldria participar també en aquesta història col·lectiva. No? Jo penso que és, encara que està molt repetit i es diu molt, aquest valor afegit del fet de que entrin les famílies, voluntaris, jo penso que és allò del proverbi africà.
aquest proer de fer que tant utilitzem, no? Que per educar una criatura hace falta tota la tribu, doncs bé, jo penso que aquí el fet aquest és que tota la tribu està participant de l'educació de les criatures i això és, per mi, el gran valor. Com interactuo amb els meus companys, que treballem molt en grup, interactuem, fem la resposta, però la resposta la diem entre tots, no només la diem un i l'escriu. I, bueno, a mi m'encanta molt els grups interactius. A mi el projecte Joc Intruïda des del primer dia em va enamorar. I més com a mestra d'educació especial, perquè estic acostumada a treballar molt sola. L'educació especial abans treballar és molt solitari. I aquí, en canvi, soc una més de l'equip. Pels passadissos tothom, Raquel, com faig grups interactius a tota l'escola, soc una més de l'equip. Els tutors compten molt amb mi a l'hora d'avaluar, a l'hora de parlar amb qualsevol nen que preocupa, i és que no és el nen del cos especial, sinó que és el nostre nen. És màgic. Ara no m'imagino estar en una altra escola que no sigui el Joc Improïra, per exemple. Em seria molt difícil tornar a l'ordinària com jo l'em tenia abans d'arribar a Improïra. Vull dir, no m'imagino treure un nen de classe, vull dir, és que m'emociona parlar-ho, eh? No m'imagino treballar soleta amb el nen d'educació especial, perquè jo no tinc una vareta màgica per ajudar aquest nen, sinó que és un treball de tota la comunitat i no sé. No, és que és això, les paraules que tinc que dir és que no m'imagino fora d'aquest projecte. Bueno, quasi que no val la pena llegir, no? Però bueno, per la capacitat que té aquesta escola d'aconseguir l'èxit acadèmic dels 410 alumnes i d'aquesta manera contrarrestar les dificultats objectives que pateixen les famílies del barri, superant l'extrema mobilitat de l'alumnat, així com la gran diversitat de parles i de cultures de les famílies, el jurat ha decidit atorgar a l'Escola Joaquim Ruïra el primer Premi Ensenyament de la Fundació Cercle d'Economia. Ha recollit el premi la directora, senyora Raquel García, que ara ens dirigirà unes paraules. Moltes gràcies. Jo penso que no hauria d'estar aquí perquè recordem que aquest projecte és un projecte de tots vosaltres, de les famílies, dels alumnes, dels que del barri, de l'escola, de la ciutat i d'arreu esteu implicats, ens ajudeu, col·laboreu, esteu de voluntaris, ens ajudeu a tirar endavant a tots aquests nanos que realment hem apostat perquè tinguin igualtat d'oportunitats reals, que siguin el que vulguin a la vida, però que siguin els millors. Els millors acadèmicament i socialment. Que siguin bons ciutadans, bones persones i amb èxit. A l'èxit que tots volem per tots els nostres, que són tots els vostres. Gràcies a tothom. Institucions, departament, ajuntament, voluntaris i famílies. Famílies i famílies. Gràcies.
Bon vespre, president de la Fundació del Cercle Economia, director general adjunta de la Fundació La Caixa, president del Cercle Economia, diputades al Parlament de Catalunya, alcaldesses, directors generals, directores dels serveis territorials, però sobretot els protagonistes dels actes Bona Nit, els protagonistes que són els centres, els docents, les directores, les famílies i els nostres alumnes. El senyor Quatrecases ara fa una miqueta em deia quin entusiasme que hi ha. I és que és cert, hi ha molt, molt entusiasme als centres de Catalunya. N'hi ha molt. També hi ha un gran esforç, també hi ha limitacions, també hi ha problemes, també hi ha il·lusions, però és veritat, hi ha molt entusiasme en el nostre sistema educatiu. Primer, deixeu-me o permetin-me començar amb felicitacions diverses, perquè avui som aquí, perquè hi ha una entitat, que és el Cercle d'Economia, que fa 10 anys que organitza aquest Premi de l'Ensenyament. Per tant, val la pena doncs, començar felicitant la iniciativa. I ho hem de felicitar perquè segurament estem en una societat on no sempre els bons referents es veuen i sovint es veuen mals referents. I que una entitat com el Cercle d'Economia vulgui reconèixer bones pràctiques educatives vol dir posar en valor aquells referents positius que tenim en el sistema educatiu. I això és molt positiu. En segon lloc, felicitar sobretot els premiats, però no només els premiats, sinó tots els participants, perquè com bé ens han dit els membres del jurat, han tingut molta feina en seleccionar projectes tan bons i, per tant, felicitats a tots, a les que heu estat premiades, als que heu estat premiats i a tots els que heu participat. Avui hem vist també un exemple de la multiplicitat d'iniciatives bones a nivell educatiu que hi ha al nostre país. I no ens cansem de dir que Catalunya té un bon sistema educatiu. Un bon sistema educatiu que, a més, com també ha dit el senyor Quatrecases i la senyora Duran, a més s'està transformant i s'està transformant també en la bona direcció. Catalunya està vivint un moment educatiu molt interessant, amb molt d'entusiasme, com deien, i l'exemple de tots els centres que sou aquí doncs, és la millor demostració. Les coses que diré ara, de fet, ja s'han dit per les directores en els vídeos, per la directora, per la Raquel, per els docents, per molts dels alumnes, pel pare també que ha intervingut, i segurament s'han dit millor del que ho podré dir jo, però crec que val la pena assenyalar alguns dels aspectes d'aquest bon sistema educatiu que tenim. Un bon sistema educatiu que està orientat justament a això que deia la Raquel, la directora, a que tots els nostres alumnes, tots, tinguin èxit i tinguin bones oportunitats de futur. Per tant, un sistema educatiu que sigui garantia d'equitat i d'excel·lència per a tothom. I això és així gràcies a diferents actius. El principal, i avui també crec que és la nostra responsabilitat posar-ho en valor, és gràcies a l'actiu important que tenim, que són els nostres docents, els nostres equips directius. Sense la seva feina, sense la seva implicació, sense la seva vocació, doncs segurament aquests premis no tindrien sentit. I cal posar-ho en valor perquè a vegades la nostra societat qüestiona molt la tasca dels docents i avui hem vist la magnífica tasca que poden fer els nostres docents i els equips directius d'aquests centres. Centres amb projectes molt diferents, amb objectius molt diferents, però amb un objectiu únic i comú, que és que tots els seus alumnes aprenguin. Per tant, el primer actiu que hem de posar en valor és la tasca, la vocació, la dedicació i l'esforç de tots els nostres docents. En segon lloc, un altre actiu de país que tenim important i que també hem de posar en valor és que a Catalunya hi ha un marc normatiu que permet que això sigui possible. El 2009 a Catalunya es va aprovar una llei